Bon dia, tarda, nit, nenes i nens de tot el país. En aquest vídeo us porto les noves adquisicions dels mesos d'abril i maig. Després de les vacances se m'ha colat feina, així doncs, dintre careta i comencem. Comencem, com sempre, amb Bola de Drac Super, el número 306 de la sèrie vermella, que és l'últim fins no sabem quan. Una llàstima parar-ho ara, que estava tan interessant en la lluita contra en gas. No deixem Bola de Drac perquè tenim un nou número de Super Dragon Ball Heroes, una nova aventura de la Patrulla del Temps. En aquest volum veurem enemics tan mítics com en Turles, en Bojack o en Janemba. Com sempre, la qualitat del dibuix no és la millor, però té pàgines interiors molt ben parides i una història que ens dona el necessari per gaudir d'en Goku i en Vegeta per partida doble. Encara tinc més Bola de Drac, 2 volums de la versió estatunidenca de Dragon Ball. Ja em vaig fer amunt l'any passat i m'he decidit aconseguir-los tots, perquè la veritat és que m'encanta aquesta edició. I per acabar amb l'univers Toriyama, un nou número de l'edició en català del Dr. Slump. Com ja us havia dit abans, he comprat la meitat de la col·lecció de segona mà i a molt bon preu, però ja comença a fer-se difícil aconseguir-los. La mala notícia és que el mes que ve tots aquests volums pugen de preu. No guanyen prou la gent de Planeta Pobrets, els haurem d'ajudar a que no passin gana. Continuo amb Norma Editorial, que ens ha portat els números 6 i 7 de Jujutsu Kaisen. Aquesta sèrie he decidit donar-li un respir, perquè per segona vegada no connecto gens amb la història ni els personatges. Tornaré a rellegir els números des del primer número i després de l'estiu decidiré si continuo la col·lecció. En els números 6 i 7 de Guardians de la Nit, en Tanjiro i els demés han arribat al tren infinit i a partir del pròxim número començaré a llegir històries que no conec. Es fa difícil, però no impossible. A hores d'ara no sé com continua Kimetsu no Yaiba. I els últims números de Norma Editorial són els números 7 i 8 de Chainsaw Man. Aquestes vacances he aprofitat per començar l'anime i m'ha encantat, al igual que el manga. A diferència de Jujutsu, sí que tinc ganes de saber com continua el desgraciat d'en Denji. I també d'en Tatsuki Fujimoto m'he fet amb Goodbye Eri. Tothom el recomanava a les xarxes i m'agrada fer-vos cas i ja estic molt agraït d'haver-ho fet. Així com Look Back em va agradar, Goodbye Eri m'ha encantat, tant per la seva història, els seus personatges i la narrativa. Gràcies per les vostres recomanacions perquè us seguiré fent cas. I passem a Marvel, amb el Zero X els volums 8 i 9 que continua recopilant les històries dels mutants a l'illa de Krakoa. Se m'ha acumulat tant la feina que això encara no m'ho he llegit. I per finalitzar amb els còmics, el recopilatori número 5 de Miles Morales, Spider-Man, que ens porta la fi de l'univers Ultimate. Vaig començar aquests volums quan va sortir la primera pel·lícula de Miles i haig de dir que m'han encantat. Tant de bo veiem en Miles algun dia a l'univers cinematogràfic de Marvel. I ara sí, per acabar, us ensenyo aquesta figura d'en Satanàs Cor Petit, que va acompanyat de la seva família. Vaig fer-li l'unboxing, que us deixaré a la descripció al final d'aquest vídeo. Encara estic buscant millor com posar-les, però la veritat és que m'encanten. I això han estat les noves adquisicions dels mesos d'abril i maig. Gràcies per arribar fins aquí. Doneu-li un m'agrada o no. Feu coses més interessants. Fins la propera. Adéu.